La primera cita amb els candidats serà les entrevistes a cada un dels caps de cartells, excepte el PP i Junts pel Canvi, que han declinat participar. Serà en format de política de cafè al Tarambana, una conversa distesa oberta al públic el 13 i 14 de maig. Concretament, dimecres 13, a 9:15 del vespre, entrevistarem el candidat d'Esquerra Republicana, Enric Oliver, i a 9:15, la candidata de Convergència, Cala Mandavila. Dijous 14 serà el torn de Ramon Hurtado, del PSC, a 8:15, i a 9:15, a Benet Fuster, de la CUP. Tots els qui vulgueu enviar preguntes per adreçar als candidats les podeu fer arribar a través de l'etiqueta de Twitter Política de Cafè o al correu a l'adreça tele@rtbc.cat. D'aquí 4 dies coneixerem qui seran les 17 persones que regiran el destí de Cardedeu en els propers 4 anys. El debat electoral serà dijous 21 de maig a les 9 del vespre al Centre Cultural. El moderador serà Àlex Ferrer i tindrà un format diferent d'altres anys, per exemple, en la posada en escena. El debat es podrà tornar a veure l'endemà 22 de maig a 9:45 del vespre. Finalment, per la nit electoral del 24 de maig, Ràdio Televisió Cardedeu tornarà a desplegar una quarantena de voluntaris per informar-vos dels resultats. El programa començarà a 8:15 del vespre, mitja hora abans que tanquin els col·legis electorals i gràcies a la xarxa de corresponsals als diferents col·legis per seguir el recompte, els resultats dels comicis es podran saber abans que els facin oficials el govern de la Generalitat. El programa, com ja venim fent altres anys, comptarà amb entrevistes i reaccions dels guanyadors i perdedors de les eleccions municipals. Això, doncs, hem convençut a 860 persones de Cardedeu a optar per la nostra opció, no? Molt bé. Doncs moltes